no me basta amb la bona voluntat, ni amb la consciència tranquil·la. La ètica és una reflexió crítico-racional sobre els hàbits i costums, que són els morals. La pregunta no és només què haig de fer, sinó per què ho haig de fer. Dóna'm raons. Enraona. Per això em falla les polítiques de qualitat, perquè li has dit a la gent que faci què i com ha de fer per a tenir la ISO, per a tenir l'FQM, però no has dit allò de per què. I la frase és de Nietzsche, qui té un per què suporta qualsevol com. Tu pots obligar a fer, però no a voler fer. I quan la gent fa sense voler, el cos li delata. I quan el cos li delata, no estàs prestant atenció, que vol dir respecte, mirada atenta, sinó tensionant a la gent. I quan tu tensiones a la gent, love is not in the air. Hi ha un clima que ho inunda tot, que és faré el que me diuen, compliré el protocol, donaré el rendiment públic de comptes, però aquí hi ha una tensió en l'ambient. Mira atentament, no fugis dels problemes, planta-li cara al problema. Per tant, necessito que s'entengui que necessitem més ètica que mera moral. Moral com la de l'Alcoià en continuarà necessitant. Però en una societat accelerada, vertiginosament canviant, jo necessito molta més reflexió crítico-racional, que no criticona, crítico, amb un criteri, de quins hàbits i costums he d'abandonar perquè ja no serveixen, quins hàbits i costums he de crear perquè són nous temps i si no entro aquí me quedo fora, i quins hàbits i costums he de regenerar però fer-los meus perquè em vull continuar reconeixent. Per tant, és un continu adaptar-se a les circumstàncies, però m'he de reconèixer, m'he de donar a conèixer i m'han de reconèixer i conèixer. I això implica que al llarg dels meus canvis jo he de continuar mantenint una certa identitat corporativa. I d'això va la paraula ethos, identitat, caràcter. Per què em vull caracteritzar? Per què em vull caracteritzar? Perquè vull ser conegut i reconegut. Primera, necessitem més ètica que mera moral. Necessitem molta més ètica de la responsabilitat que merament ètica de la convicció. En l'ètica de la convicció, la pregunta moral és què haig de fer? I la resposta és una acció. La pregunta ètica és per què ho haig de fer? I la resposta és un argument. Dóna'm raons. I les raons tenen que veure amb valors, amb accions, amb conseqüències, en aquest context i en una conversa. I tu com ho veus? No me diguis què haig de fer o com ho haig de fer, sinó sobretot dona'm raons per a que ho vulgui fer. Però a més, no cal només tenir valors i accions, ètica de la convicció. Quan te fas la pregunta, per què ho fas? Me dius allò de, jo tinc la consciència tranquil·la. O ho hem fet tota la vida. O ho diu el protocol o ho diuen les de dalt. Són poc consistents aquestes raons. L'ètica de la responsabilitat social, la pregunta no me la fa la meva consciència ni la meva bona voluntat. La pregunta me fa l'altre, afectat per la decisió, que és qui ha apostat per creure en mi i m'ha comprat els meus productes o ha confiat en que jo li resolveré el servei que li he demanat. Per tant, en l'ètica de la responsabilitat, jo em faig càrrec, carrego una realitat. Quina? Les conseqüències que la meva bona acció genera en altres en el seu context i va dirigida a una conversa perquè ens equivoquem. Perquè som humans i per tant responc del que he fet bé i aprenc i transfereixo coneixements i responc del que he fet regular i he fet mal i aprenc. En aquest sentit, les memòries de responsabilitat social corporativa sembla que és una apologia de persones santes que no fan res dolent. I jo no me crec d'una persona que no s'equivoca mai. I els sants estan tots morts i han de demostrar que han fet un miracle. Construir confiança és una tasca ètica, d'ètica més que de moral, d'ètica de la convicció, no, més d'ètica de la responsabilitat i, últim punt, és una ètica molt més complexa, en què hi haurà conflictes d'interès. I és inevitable tenir interessos i inevitable tenir conflictes d'interessos. S'han de gestionar els conflictes d'interessos. El problema és gestionar-los malament, no tenir-los. Tenir-los és estar viu, inter-esse, estar entre éssers. Per tant, necessitem distingir entre ètica personal, ètica professional, ètica organitzativa i ètica cívica. En l'ètica personal parlo de l'entorn, el context de la meva vida privada, de la meva intimitat. Aquí el criteri o valor fonamental que faig servir per prendre decisions és el concepte que jo, i només jo, tinc sobre qualitat de vida, sobre felicitat i vida bona.
I aquí no ens posarem d'acord. Hi ha moltes maneres d'entendre la vida bona, la felicitat. Però no totes valen. El savi i el pederasta no entren. Després tinc l'ètica professional, que és la qualitat del servei. La qualitat del servei que tu et comprometes a donar com a advocat, com a enginyer, com a químic, com a biòleg, com a professora. I la qualitat del servei depèn de la qualitat del servei. Per això estudiem. I per això estem anant cada dia a formar-nos, a fer postgraus, a fer cursets, per anar millorant els nostres coneixements en un entorn vertiginosament canviant. Però ja no treballem com a autònoms liberals. Ja no podem treballar com a autònoms liberals. Treballem amb altres per altres, amb un entorn tecnològic molt car que ni l'autònom, ni que volgués ser totalment autònom, ho fa per lliure. Treballem per a organitzacions. I el criteri de l'organització és la qualitat total. Sí, la qualitat total. És la metàfora de l'orquestra sinfònica. Tu has de tenir bons advocats, bons biòlegs, bons químics, bons enginyers, bons informàtics, bons persones de màrqueting i de relacions protocolàries, tot el que tu vulguis, però han de tocar la mateixa partitura. I han de tenir clar que toquen per al públic, perquè organitzacions mafioses també n'hi ha. Què és l'organització ètica? Aquella que dona el servei i el cervell a la ciutadania. Responsabilitat social. I aquí l'ètica cívica és la primera de totes. Ètica cívica té com a concepte cabdal la dignitat de les persones tenen dignitat, és corresponent. I la justícia. Les empreses són responsables quan responen del que fan davant de l'ètica cívica, dignitat i justícia. Però han d'explicar quina és la seva partitura. 3 metàfores i acabem. Quan un va a treballar, la primera ètica és la cívica. Si no pot ser una empresa mafiosa que funciona molt bé, guanya molts diners, però no és responsable, perquè fa malbé el món que li dona legitimitat per a produir. La primera és l'ètica cívica, quan un va a treballar. La segona, dignitat i justícia. No diem com s'ha de viure, sinó els mínims decents per a qualsevol persona, a qualsevol lloc, en qualsevol moment. I la primera és que hi hagi món i persones que visquin bé a ell. La segona ètica de l'organització no és la teva empresa. No pots fer amb ella el que tu vulguis, com l'aula de la universitat pública no és la meva aula perquè jo faci el meu míting particular. Jo estic gestionant recursos que no són meus i per tant m'he d'organitzar en com, per què i quan, i donar raons i respondre per què faig ús d'aquesta manera els meus tempos i la confiança que s'ha depositat en mi. Segona ètica de l'organització, que és una orquestra sinfònica. Tercera, no hi ha grans organitzacions sense grans professionals. I en quart lloc, però ha d'estar-hi l'ètica personal. En l'ordre dels factors adultera el producte. Posar en primer lloc l'ètica personal per sobre de la cívica organitzativa és un greu problema. I què hi ha de lo mío, i si l'empresa se'n va fer hores, a mi també me fa. Si parla de reputació, a mi també me fa, perquè jo ja no estaré aquí, jo ja estaré jubilat. Perdoneu-me, però jo quan a la universitat pública algú me diu, amb 50 anys, que jo tinc unes ganes terribles de jubilar-me i ens queden 20, tinc un greu problema, perquè aquesta persona m'esfonsa la facultat, una facultat de filosofia que sempre vam dedicar per la nostra independència. Primer, ètica cívica, ètica organitzativa, ètica professional, ètica personal. L'ordre dels factors adultera el producte. Però per això jo he de crear consciència que confien en mi. Que confien en mi i per tant crear consciència de pertinença. Per tant, jo he de saber en quina orquestra estic tocant. Quina és la partitura. Per aquí toquem i cal fer assajos generals. Jo puc tenir magnífics instrumentistes, però això no és una orquestra magnífica. Si no fan assajos generals, si no expliciten quina és la partitura i si no tenen clar què tipus de públic toquen i amb quin tipus de gent s'alien o s'alien. S'alienen o s'alineen. De tant en tant necessitarem que dintre de l'orquestra sinfònica hi hagi un grup de jazz, de gent que sap improvisar. Però sap improvisar perquè confien molt en què es coneixen, es reconeixen, saben delegar qui fa què, perquè tu ets bon això. I per tant, mirant-se i mirant al públic, saben adaptar-se al local, a l'acústica, el grup de jazz. I per acabar amb la tercera metàfora, els humans necessitem empreses diferents que posin en el centre la vida de les persones, no el capital. I posar en el centre la vida de les persones és donar raons per a creure
que paga la pena esforçar-se molt, treballar molt per aquesta causa. Al final, fins i tot, les empreses no només guanyem, treballem els diners. També treballem perquè ens creiem que fem serveis per a la gent que són d'utilitat. I si no tu creus, el cos te delata i la confiança es ressenteix. Acabo en una magnífica frase d'un escocès del segle XVIII, David Hume. Reasons to live are reasons to believe. Les raons per a viure són raons per a creure. Necessito saber si tu això, d'aquesta empresa, d'aquest projecte, te ho creus. No només si t'interessa. Moltíssimes gràcies.